Bueno, nosaltres està clar que sortíem a guanyar, no ha estat així, a guanyar CiU i si el PSC han tret 11 regidors, és una desgràcia per Molins de Rei que tornin a governar, perquè segurament serà així. Però bueno, nosaltres dins del que cap estem contents perquè bueno, hem tret un regidor amb 1.500 euros de campanya, hem tret el mateix de regidors que gent que s'ha gastat 12.000 euros i la CUP, per exemple, s'ha gastat 8.500 i ha tret 2,5 vots més que nosaltres, tot i que han estat 4 regidors. Estem contents, hem superat a Iniciativa per Catalunya, que ja són uns històrics a la vila, i bueno, no sé què més dir-te, estem cansadíssims, ha estat duríssim tota la campanya, i bueno, pensem que ha estat molt bo, que els barris potser més obrers de Molins de Rei hem estat la tercera força, com la Riera Bonet, com la Incresa, i bueno, aquesta és la nostra valoració. Bueno, la posició l'encarem com a tal, com a oposició, de veritat, farem oposició, denunciarem totes les coses estranyes que fan aquest poble quan governen el PSC i CiU i estarem forts per demostrar una autèntica oposició a aquest govern que ja preveiem que serà PSC i CiU i que ja tornaran a fer el mateix que han fet fins ara, que és no comptar amb ningú, governar amb una prepotència, amb arrogància i doncs ahí estarem per demostrar que n'hi ha gent que no està d'acord amb la seva forma de governar i bueno, això més o menys serà el que farem.